16 de febrer, Terrassa s'omplirà de disbauxa amb el Carnestoltes. Festa que s'anuncia tradicionalment amb un cartell escollit per votació popular. Aquest dijous s'ha presentat el guanyador. Els hi ensenyem en uns moments. Abans repassem altres notícies en titulars. Un problema informàtic a Unim ha provocat aquests dies duplicitats de càrrecs a milers de famílies catalanes. El problema s'està solucionant i en breu es retornaran els diners de forma automàtica. El Terrassa tancarà la primera volta visitant el camp del Figueres. Serà un partit especial, ja que Figueres i Terrassa tornaran a coincidir després de 6 temporades. Aquest diumenge torna el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. En la 39a edició del Guardó hi participaran 10 companyies que portaran un muntatge teatral cada diumenge fins al 17 de març. Nits de luxúria. Aquest és el títol del cartell guanyador que anuncia la 36a edició del Carnestoltes a Terrassa. El jove de Martorell, Lluís Prieto, és l'autor de la imatge que ens transporta al cabaret i al teatre de varietats. També hem conegut el rei i la reina Carnívorus Sexè, que manaran durant el carnaval. Aquest és el cartell de Lluís Prieto que anuncia el 36è Carnestoltes de Terrassa que aquest any es farà entre el 7 i el 13 de febrer. L'obra es titula Nits de luxúria i va ser escollida entre 14 treballs més per 657 persones de totes les edats que el 16 de desembre passaven pel carrer Major. El cartell, fet d'un procés informàtic, anima a participar en una de les festes més tradicionals i transgressores de l'any. De fet, és una època al carnaval per poder treure tots els pecats que portem dintre. No? Tenim la paresa, l'enveja, la ira, la soberbia, i tot el conjunt ens forma la luxúria, no? La nit de luxúria, no? Representada a Terrassa amb l'Skyline de Terrassa. El jove de Martorell i de 35 anys ha fet arts aplicades a Barcelona i disseny industrial a Terrassa. Ha treballat en cartellisme per encàrrec i ha obtingut diferents reconeixements en alguns premis. D'altra banda, el Carnestoltes d'aquest any tindrà un rei i una reina que manaran per igual sota el nom de Carnívorus Sexè. És la proposta de la comparsa Amics per Sempre que va guanyar el concurs de l'any passat amb Reciclator. Aquesta és la quarta edició en què participa aquesta colla de més d'un centenar de persones i que aquest any afronta ser la comparsa oficial. Un element més de clàssic del carnaval, no? que seria el més correcte dintre la tradició des de l'edat mitjana del carnaval, seria la part aquesta carnal, i nosaltres això, doncs, ho tenim, però com a element molt secundari, perquè el més important és buscar vies per mirar la realitat des d'un altre punt de vista. Un dels principals atractius de la comparsa és l'ús del reciclatge per a la confecció de les disfresses, on prima més la imaginació per davant de les grans despeses. Canviant de tema, un incident a Unin ha afectat aquest mes moltes famílies. L'entitat ha girat més de 50.000 rebuts duplicats. Un error informàtic que ha fet que es cobressin dos cops els rebuts d'escoles, gimnasos o similars. Un problema informàtic a Unin ha provocat aquests dies duplicitats de càrrecs a milers de famílies catalanes. Aquesta setmana, diverses escoles de la ciutat han rebut trucades de pares i mares queixant-se perquè els havien cobrat dues vegades la quota mensual. Canal Terrassa Vallès ha pogut saber que es tracta d'un problema generalitzat d'Unim que ha afectat més de 50.000 rebuts girats els primers dies de gener. Són, per exemple, els rebuts corresponents a escoles, gimnasos, acadèmies i similars que giren les quotes dels seus usuaris i clients a través d'Unim. La duplicitat en el pagament l'han patit els usuaris amb compte de càrrec d'una entitat diferent d'Unim. Els d'aquesta entitat, en ser la mateixa entitat emissora, no han notat cap incidència en el compte corrent. Davant d'aquesta anomalia, Unim recomana als afectats que en cap cas no retornin els rebuts. El problema s'està solucionant i en breu es retornaran els diners de forma automàtica. El director territorial del BBVA i conseller delegat d'Unim, Xavier Caral, ha visitat aquest dijous els tallers Fopar i la Llar de l'Ancianitat.
Aquestes instal·lacions conformen la gran àrea assistencial d'Unim Caixa a Terrassa i acull més de 600 persones, entre gent gran i persones discapacitades. Els dos equipaments tenen una superfície total de més de 21.000 metres quadrats d'espais de treball i residencials i 7.000 metres més de parcs i jardins. La visita de Xavier Caral forma part d'un programa institucional del director territorial del BBVA i conseller delegat d'Unim per conèixer més a fons les principals actuacions d'Unim Caixa. Convergència i Unió proposa un pla de xoc per millorar la neteja de la ciutat, un conjunt de mesures que contemplen diferents actuacions, des del sistema de recollida al sanejament dels contenidors. El grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa ha volgut recordar que la seva formació ja va suggerir l'any 2009 d'aplicar el nou sistema de recollida d'escombraries de càrrega lateral, que recentment ha proposat l'alcalde Jordi Ballart. En una trobada amb els mitjans de comunicació al carrer Sant Pau, la formació nacionalista no li desagrada aquesta idea, però remarca que cal acompanyar-la d'una memòria financera, tot recordant que en els pressupostos d'enguany no hi ha cap partida que abordi aquest nou sistema de recollida. Convergència i Unió proposa també un pla de xoc per millorar la neteja de la ciutat. D'una banda, que se sanegin els entorns dels contenidors i de l'altra, que es netegin les rajoles del terra amb aigua a pressió, com es fa en altres ciutats de la comarca. És a dir, de tenir més cura d'aquestes àrees d'aportació, que vol dir a l'entorn de les àrees netejar-ho amb aigua a pressió, escombrar-ho bé, que hi hagi molta més cura, prioritzant aquelles que estan més degradades, que n'hi ha molts a Terrassa, i fer un pla de, diguem-ne, de neteja amb aigua a pressió en els eixos on hi ha més presència de vianants. Convergència i Unió també recorda que en els últims 3 anys han presentat fins a 6 propostes de resolució al ple de l'Ajuntament relacionades amb la millora de la neteja i que totes elles han estat rebutjades per l'equip de govern. Les begudes ensucrades podrien augmentar de preu si s'introdueix un nou impost que contempla el pacte de governabilitat entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, un impost que no veu amb bons ulls el sector d'aquest producte. Convergència i Unió i Esquerra Republicana en el pacte de governabilitat pensen introduir un impost sobre les begudes de refresc amb excés de sucre per raons de salut que afectaria principalment les grans distribuïdores. De moment no s'ha concretat com ni quan, però fons del sector apunten que el gravamen podria significar 2,4 cèntims per llauna i 7 cèntims i mig per litre. Així, una llauna de cola que costa 56 cèntims passaria a valer 58 o 59, mentre que una ampolla de 2 litres s'encariria de l'euro actual als 1,15 euros. La nova taxa serviria per recaptar al voltant de 22 milions d'euros anuals. La mesura no és pionera. El debat s'ha plantejat a altres països, però des de l'Associació Nacional de Fabricants de Begudes Refrescants es recorda que al final es va desestimar a Itàlia, França o Dinamarca. També afegeixen que en els darrers 15 anys s'han rebaixat un 22% les quilocalories en aquest tipus de begudes i que, en canvi, la taxa d'obesitat infantil no ha parat de créixer. A més, el 30% dels refrescos ja són sense sucre o hipocalòrics. La gerent de la firma Sami, Pilar Puertolas, creu que és un atac directe al sector i qualifica l'impost de discriminatori. Considerem que és una taxa completament discriminatòria perquè no té ni caps ni peus. No té cap sentit que els catalans hem de pagar més per un refresc. El sector diu que el gravamen aconseguirà l'efecte contrari al previst, frenarà el consum, decreixerà la recaptació de l'IVA i retallarà el benefici de les empreses. També diuen que al final es perdran llocs de treball a la indústria de begudes i a l'hostaleria. En definitiva, els impostos autonòmics diuen posen en perill la competitivitat de Catalunya. L'Aula Gran ja ha obert la programació del trimestre, com sempre, a l'auditori de l'Escola d'Enginyeria Superior. L'encarregat d'obrir aquest dijous el calendari de sessions de l'any ha estat el professor i musicòleg Joan Vives. Vives ha parlat de la relació de Frédéric Chopin amb Polònia, París i Mallorca i ho ha fet a través d'audicions d'obres del compositor polonès escrites en diferents moments de la seva vida. La setmana que ve passarà per l'Aula Gran l'escriptor i viatger Enric Soler,
per fer una xerrada sobre l'Himàlaia. Abans, però, dimarts es donarà el tret de sortida al Seminari de Literatura que ja arriba a l'edició número 53. Aquest any el llibre que tractaran és Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. Els participants tindran 2 mesos per llegir-lo i després faran un debat sobre el llibre. Que era impossible. No, no era impossible. Allà fent visites a diferents pobles. Comencem els esports en futbol i és que el Terrassa no ho té fàcil aquest diumenge. L'equip de Miqui Carrillo es veurà les cares amb el Figueres, equip millor situat a la classificació i que també vol optar a les places de play-off. Són Dutta, Montero i Barrientos, i Alberto García no podrà jugar perquè està sancionat amb un partit. Difícil compromís per al Terrassa, que aquest diumenge tanca la primera volta visitant la Unió Esportiva Figueres. Els de Miqui Carrillo volen sumar els 3 punts a Vilatenim després de la pobra imatge donada en l'últim partit a casa contra la Pobla de Mafumet. Els empordanesos venen de perdre el camp del Cornellà, però a casa s'estan mostrant intractables. No coneixen encara la derrota, amb 7 victòries i 2 empats, sumant 23 dels 27 punts possibles. Serà un partit especial, ja que Figueres i Terrassa tornaran a coincidir després de 6 temporades. Els gironins van haver de començar de zero la campanya 2007-2008 a la tercera regional. A partir de llavors, 5 ascensos consecutius, l'últim la temporada passada a la primera catalana, que els ha portat a la tercera divisió. A més, per plantilla, són un dels equips cridats a lluitar per les places de play-off, de les quals els separen 3 punts. Són 6ens amb 29, 6 punts més que el Terrassa. Per aquest partit, Carrillo no podrà comptar amb el defensa Alberto García, sancionat amb un partit per acumulació de targetes. Raúl Barrientos i Sergio Montero no s'han entrenat amb normalitat aquesta setmana per un procés febril i som dubte. El partit, que començarà a 4:45 de la tarda, serà dirigit per Jorge Pertegal Méndez i es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Després de l'aturada nadalenca, aquest cap de setmana es reprenen moltes competicions. Una d'elles és la divisió d'honor de waterpolo. L'equip masculí del Club Natació Terrassa inicia la segona volta visitant diumenge el penúltim classificat, l'Helios de Saragossa. En el partit de la primera volta, imatges que els estem oferint, els de Dani Nart van guanyar per 17-6. Així doncs, si no es produeixen sorpreses, els agarens, tercers a la classificació, empatats amb el Club Natació Sabadell, haurien de tornar amb els 3 punts. Més atractiu i difícil es presenta el compromís de l'equip femení de natació, que dissabte visita el penúltim, el Concepción de Madrid. El conjunt de Xavi Pérez, 7è amb 12 punts, podria pràcticament certificar la seva classificació per a la Copa de la Reina en cas d'emportar-se la victòria. Arriba una nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. En aquesta 29a edició hi participen 10 grups amateurs. L'únic de fora de Catalunya, el Candil, de Talavera de la Reina, inaugura el certamen aquest diumenge. Cada setmana es podrà veure un muntatge a la Sala Crespi. Els premis es lliuraran el 13 d'abril. Aquest diumenge torna el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'obra El Precio, d'Artur Miller, i que porten a escena el grup El Candil, de Talavera de la Reina, l'únic grup escollit de fora de Catalunya que participa en el concurs. Aquesta és la primera representació dels 10 grups participants en aquesta 39a edició del Premi i que portaran un muntatge teatral cada diumenge fins al 17 de març a la Sala Crespi. Les 10 companyies han estat escollides d'entre un total de 49 participants, 3 més que l'any passat, i que provenen de Barcelona, Mataró, Vilassar, Vilanova, Pineda, l'Ametlla, Montcada i Granollers. La companyia terrassenca Collonaca, encara que fora de concurs, tancarà el certamen el 24 de març amb Boira, una obra de creació pròpia d'estrena a Terrassa. El Ciutat de Terrassa de Teatre combina obres de coneguts autors com Tennessee Williams, Jordi Galceran o Benet i Jornet, amb comèdies i teatre més popular com El Llibertí o Su Dia de Suerte, també clàssics com El Cafè de la Marina, de Josep Maria de Sagarra. Tot plegat contribueix al prestigi que el premi té entre les 270 agrupacions teatrals amateurs a Catalunya. Un concurs que és conegut a tot Catalunya i a part de, i també a Espanya, i això doncs fa doncs que grups de molt de molt de que ja són grups amb molt caché i que ja s'han mogut molt
i que tenen doncs, certa antiguitat, doncs el fet de venir aquí els hi signifiqui per ells un prestigi. I pels que són nous, doncs és l'atracció aquella de dir, hosti, ens han triat en la ciutat de Terrassa, que no és el premi aquell que fan per primera vegada a un poble amb tots els respectes, no? Sinó que ja és una cosa que està molt consolidada. L'entrega de premis es farà el dissabte 13 d'abril a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, on cada diumenge també tindran lloc totes les representacions. El primer premi està dotat amb 500 euros, 350 al segon i 250 al tercer. Les entrades es mantenen, com ja fa 6 anys, a 10 euros amb descomptes i abonaments pels socis i els grups. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest dijous a la Junta Directiva de la Hermandat Andaluza de Sant Sebastián de Fiñana, a l'alcaldia de l'Ajuntament. El president de l'entitat cultural, Manuel Moya, ha aprofitat l'acte per presentar a l'alcalde el programa commemoratiu del 50è aniversari de la Hermandat Andaluza de Sant Sebastián. Les activitats de mig segle de vida de l'entitat se celebraran pròximament. La recepció ha comptat també amb l'assistència del regidor de Cultura, Amadeo Aguado. De fet, la Hermandat va celebrar el passat mes de desembre un primer acte que donava el tret de sortida a aquesta celebració i que va tenir el Centro Andaluz de Nueva Cartella com a escenari. El món casteller ha pres un gran protagonisme en els últims anys i això ha fet que les paraules pròpies del vocabulari casteller siguin cada cop més populars. Termes com enxaneta, pinya, folre o manilles són cada cop més coneguts. Malgrat això, el públic de vegades té dificultats per ubicar-los en un castell. Per ajudar a entendre aquest vocabulari, s'ha editat un material digital de lèxic casteller, una iniciativa del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona. Allà s'explica gràficament quines són les parts de la pinya i el tronc dels castells, així com les seves estructures. Si mirem una mica enrere i comparem la situació actual amb fa 20 anys, és evident que ara es coneix molt més o sona molt més el lèxic casteller, no? Però també és veritat que a vegades aquest vocabulari sona, sonen paraules com enxaneta, com folre, com manilles, però potser hi ha gent que no sap exactament què volen dir, no? Per tant, tot i que s'ha popularitzat més el lèxic casteller, aquest material pot ajudar a concretar, no? Ajudar aquesta gent que li sonen aquestes paraules a saber exactament què són. Doncs amb aquesta notícia posem el punt i final a l'informatiu migdia. Com saben, poden continuar informats a la ràdio municipal, Canal Terrassa Vallès i al portal d'internet terrassadigital.cat. Gràcies per acompanyar-nos. Que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.